Benvinguts a Casa València, Espai País Valencià, i res, simplement introduir-vos al cicle de conferències que organitza la FOL, en el qual avui tenim a Ferran Suay, que vindrà a parlar del País Valencià, i es deixa amb Rafael de la FOL, que l'introduirà. I això, tenim una conferència cada dimarts durant 4 setmanes, i això. Us deixo amb ells, si podeu apagar els telèfons. Gràcies. Bon dia a tothom. Sí? Bon vespre a tothom. Sí? Sí. Avui comença el cicle de conferències al País Valencià, un país germà, organitzat per la FOL, amb la participació d'Espai País Valencià, al qual volem agrair les facilitats per poder fer el cicle de conferències en aquest local. El cicle consta de 4 conferències a càrrec de prestigiosos professors universitaris valencians que ens introduiran el coneixement de la societat valenciana, la llengua i la cultura, la història, l'economia i la societat i la política. L'objectiu de la FOL ha estat omplir un buit per fer arribar una informació que no arriba fàcilment a Catalunya. Avui tenim el primer conferenciant del cicle que ens parlarà de la llengua i la cultura al País Valencià, i estic segur que tots els que heu vingut a escoltar-lo no us decebrà i us explicarà coses que no sabíeu, que us permetran conèixer més el País Valencià i sobretot despertar-vos l'interès per aquest país germà tan a prop geogràficament de Catalunya però encara tan lluny. I ara us presento el professor Ferran Suay amb un resum del seu currículum. És professor de Psicobiologia de la Universitat de València, responsable de Política Lingüística en la Junta Directiva d'Acció Cultural del País Valencià, vicepresident d'ELEN, European Languages Equality Network, és a dir, xarxa per la igualtat de les llengües europees, xarxa que és membre del Consell Consultiu de la Plataforma per la Llengua. És també columnista de La Veu del País Valencià, coautor del llibre Sortir de l'armari lingüístic, Premi Sant Jordi 2011, atorgat per la Societat Catalana de Sociolingüística, el millor llibre publicat sobre la matèria, i també és president de l'entitat Tallers per la Llengua. No m'allargo més i cedeixo la paraula al professor Ferran Suay. Molt bé, moltes gràcies. Jo voldria començar dient que per a mi és una conferència una mica estranya. Si mireu el cicle està molt bé perquè vindrà Pau Viciano i parlarà d'història, que pot perquè és historiador, vindrà Tirado i parlarà d'economia, que en sap perquè és economista, i vindrà Francesc Viadel i parlarà des de la sociologia, que és el que és. Jo no puc parlar des de la psicobiologia. No, és a dir, la psicobiologia s'ocupa de l'estudi biològic de la conducta, bàsicament de la conducta individual, i no és una eina que permeta parlar de realitats socials com la que abordaré. Per tant, he fet una cosa distinta del que sol fer, que és que el que parlaré seran purament opinions personals. Fixeu-vos que el títol Una realitat distorsionada, per a mostrar que una realitat està distorsionada hauries de tindre una foto de quina és la realitat real, si em permeteu. Clar, jo no tinc això, l'únic que tenim de la realitat són mirades diferents de persones diferents. Jo tinc la meua, el fet de viure allà no és un avantatge en particular, és a dir, la visió sobre un poble, un territori, una societat es pot tindre des de molts punts de vista. No estic segur que el meu siga millor que cap altre i per tant parlaré d'alguns temes que voluntàriament he triat temes polèmics perquè entenc que la part més interessant d'aquest acte serà el debat posterior en el que estic segur que molta gent podrà opinar. Per curiositat, quants valencians hi ha en la sala? M'imaginava que n'hi hauria molts. Per tant, hi ha molta gent que pot opinar i a més des de posicions molt semblants a la meva perquè també o viuen o han viscut allà.
És a dir, que jo eixiré de la meva zona de confort. Jo estic acostumat més bé a fer conferències de les quals se suposa que jo en sé molt més que l'audiència i per tant és una posició molt còmoda. No sempre és així, però bàsicament suposar això et posa en una posició molt còmoda i en canvi parlaré des de la meva subjectivitat i intentaré reflectir un poc l'evolució personal que jo he fet o que ha fet, diguem, la meva mirada al País Valencià al llarg de tots els anys. Seria molt rar que no haguera evolucionat. En primer lloc m'agradaria parlar de la doble distorsió. Hi ha una que ens és molt familiar segurament a tots els que estem així, que és la dels mitjans oficials, els mitjans espanyols, no? És la distorsió permanent i històrica que ha volgut mostrar el País Valencià com una regió espanyola més, ocultant una part de la realitat, exagerant una altra part de la realitat, etc. Aquesta crec que bàsicament ens és familiar a tots, però d'alguna manera també tenim una distorsió de la qual som responsables i que prové dels catalans que baixen al País Valencià amb les actituds que porten de casa, molt diverses per descomptat, no? I també dels valencians que pugem així i transmetem una sèrie d'idees, no? Els mitjans oficials espanyols i per tant espanyolistes, crec que és una redundància, ja sabem el tipus d'imatge que han volgut presentar del País Valencià, coincident amb la que els mitjans sucursalistes d'allà han volgut presentar, que és sempre una imatge bàsicament en oposició a Catalunya, bàsicament per referència a Catalunya, cosa que d'alguna manera declara també quin és l'espill en el qual ens mirem, perquè el sucursalisme polític al País Valencià no ha parlat mai del País Valencià en oposició a Múrcia o a les Illes o a Castella, que també són frontereres, no? Sinó sempre en relació a Catalunya. D'altra banda, també, probablement, els valencians que hem estat pujant així durant els últims anys, sobretot durant els anys de la foscor en què hi ha hagut un predomini brutal en el nivell dels mitjans, un monopoli dels mitjans de comunicació, és possible que hem contribuït a transmetre una imatge un poc idealitzada del País Valencià, en el sentit que, per exemple, com que baix de la corfa eixa de regionalisme, sucursalisme i espanyolisme, en realitat bategava un poble ansiós per ser el sud dels països catalans. I crec que tots els que vivim o hem viscut allà sabem que la gent no està especialment ansiosa per ser el sud dels països catalans. I és possible que haguem transmès un poc aquesta imatge, per no parlar d'alguns destacats valencians que pugen i transmeten una imatge de poble pintoresc, etc., que tampoc, no sé si s'ajusta o no, però tampoc m'agrada, no? Tampoc ens agrada. També, clar, la gent que ha baixat d'ací cap allà, l'altre dia, parlant d'això amb Joan Francesc Mira, em deia que estaria bé poder fer una estadística de a on ha baixat la gent del Principat cap allà, no? Perquè probablement ens trobaríem que d'entrada han baixat a molts pocs llocs del País Valencià. No han recorregut molt de País Valencià, sinó que han anat a llocs molt concrets, especialment la ciutat de València i algunes altres, però no amb una visió de conjunt del País Valencià. I després, quan pensava això, recordava una cosa que em passava deu fer ja 15 anys o més. Per fixar la data encara hi havia matrícules que tenien les inicials, matrícules amb la B i tot això, no? I jo vivia i la facultat està a l'entrada de València per l'Avinguda Catalunya, que està escrita a Menye, l'Avinguda Catalunya allí està escrita a Menye, i passant un semàfor em va parar un cotxe que tenia matrícula de Barcelona y em va preguntar, ¿qué me puedes decir dónde está la plaza del ayuntamiento? Llavors li vaig explicar on estava la plaça de l'Ajuntament i me va dir, i parles català? I jo li vaig dir, sí, jo sí, tu no.
Bé, l'anècdota és poc més que això, però crec que molts en tindreu de semblants. Molta gent que ha baixat d'ací cap allà ha tornat cap ací dient «Oh, ja no parla català ni Déu!» Clar, no he fet l'experiment perquè em faria vergonya, però si jo vinc a Barcelona parlant en castellà, me jugaria un pèsol que un percentatge molt semblant al que en València em contestaria en castellà, ací també em contestaria en castellà. Per tant, clar, quan vas a mirar alguna realitat, el primer que poses és la teua mirada, i molta gent ha baixat amb la mirada del prejudici, de pensar, de vegades de témer fins i tot, no? I això ho he sentit, témer que si parlen en català els contestaran malament, etc. I clar, això ha contribuït molt a generar aquesta imatge que durant els últims anys s'havia fet molt monolítica, i crec que tots els valencians hem llegit a vegades comentaris feridors, no? Del tipus ja s'ho faran els valencians si voten el PP i tot això, que d'altra banda es pot entendre. Probablement amb el canvi polític recent s'ha obert una finestra d'oportunitat per a modificar la imatge que el País Valencià té a Catalunya, i per tant és perfectament oportú aquest cicle i és qualsevol iniciativa que permeta fer aquest canvi, no? Visions de la societat valenciana, podríem dir que potser n'hi ha tantes com, no sols com valencians, sinó com persones que miren la realitat del País Valencià. Per una banda, lingüísticament tenim un país que és molt compacte, molt més compacte, per exemple, que el país que va delimitat pel castellà. No sé si heu vist últimament, circulava per internet molt un mapa semblant a aquest, al costat d'un mapa que inclou Castella, Espanya, però també tota Sud-amèrica i això, i la llegenda era: si creus que en el mapa d'Espanya i tota Sud-amèrica aquí es parla una sola llengua i en aquest mapa se'n parlen tres de distintes, que ets idiota, no? Efectivament tenim un país lingüísticament molt compacte, que no vol dir que siga compacte en tots els altres aspectes, i d'això m'agradaria parlar. Un dels tòpics més habituals i dels prejudicis que, diguem, s'han mantingut gràcies als dos vessants de la distorsió, és a dir, a la distorsió espanyolista i a la pròpia, a la que podem haver fet nosaltres, és el del meninfotisme. Els valencians se'ls en refot tot, són meninfots, es veu que és del conde duque d'Olivares que li atribueixen allò dels valencianos són más muelles, no? Aquesta frase famosa que precisament Joan Francesc Mira diu en el seu llibre en La nació dels valencians, explica que aquesta frase probablement era atribuïda en tot cas als dirigents o als nobles valencians, més que al poble, que serien els que tenia tracte aquell senyor. En fi, la societat desestructurada té tota una sèrie d'estructures com les falles, les fogueres, les bandes de música, que és una realitat molt viva arreu de tot el país i que implica molta estructura i fins i tot diria molta disciplina i que pot vertebrar molt una societat. Un joc com la pilota valenciana, que si estiguera en un país civilitzat seria probablement olímpic, no sé. Moros i cristians. Això que veieu així són els colombaires. Si no sou d'allà no els distingireu, però si sou d'allà sabeu que una colla d'hòmens assentats a la vora del camí vol dir que els coloms estan volant, que també n'hi ha moltes societats colombaires, les fogueres, però no les d'Alacant, sinó les fogueres de Sant Joan que es fan arreu, que és la festa més coneguda o més popular en els països catalans, moros i cristians. És a dir, hi ha tota una sèrie d'organitzacions, és veritat que molt vinculades a la festa, però que en principi tendirien a desmentir el tòpic que no ens organitzem o no som capaços de fer coses. De fet, el famós pensat i fet, que sovint s'utilitza com per a dir que som arreu i que primer la fem i després la pensem, no és això, és més bé una orientació a l'acció, a la proactivitat. No és
fet i després pensat, sinó és pensat i fet, que vol dir no separar l'acció del pensament. Un dels temes recurrents és la batalla de València. La batalla de València, tothom sap què és això. L'Estat va veure clar que no convenia per a res un esclat al País Valencià similar al de Catalunya, i després d'aquella manifestació multitudinària per l'Estatut doncs van fer una forta inversió de mitjans i personal per a generar un element de desunió. Aquella batalla va ser molt cruenta i va generar una visió de bons i roïns que segurament els que estem així tenim clar qui són els bons i dirien com l'Ovidi de part dels bons fins a la mort, però els altres també. Els altres també tenen la mateixa visió, no? I per les dues bandes, diguem, ens hem apropiat el valencianisme. És a dir, els uns hem negat que els altres tingueren res de valencianista. Per una banda, els uns ens deien catalanistes, no? Fa uns anys l'associació Tirant lo Blanc va tindre a bé donar-me un premi que es dia el valencianisme de base, i ja ho vaig dir que el que més em va agradar és que el pas de dir-me catalanista de merda a dir-me valencianista de base, que era molt en positiu, no? És això, les dues bandes ens hem apropiat del valencianisme, nosaltres no hem reconegut per a res que en l'altra banda poguera haver cap llavor o cap element de valencianisme, de la mateixa manera que els altres han negat que en la nostra posició n'hi haguera res més que no fora pur catalanisme expansionista. Per exemple, aquesta campanya de quan l'Olimpiada del 92, Espanya 92, València 0. Què vos pareix? Valencià desperta, la firmaríem o què? Sí, no? Unió Valenciana. Això és una campanya de les joventuts d'Unió Valenciana. Desblaveros, vaja. Desblaveros, fixeu-vos, la veu dels valencians es necessita. 9 d'octubre n'hi ha nacional valencià. Si li lleveu l'escudet i el blau, mireu la senyera que està allà a la vostra dreta, té un estel, que és el símbol independentista. És a dir, que potser no hem fet tan bé de negar el pa i la sal els uns als altres, perquè una cosa que jo he après relativament fa poc és que en l'altra banda també hi havia gent que era valencianista. No estic parlant dels dirigents, òbviament no estic parlant dels dirigents, és a dir, el moviment està instigat com una forma d'espanyolisme radical, però això no vol dir que entre la gent que militava o simpatitzava no hi haguera gent que se sentia valencianista, és a dir, que estava a favor del país, li diguen com li diguen, i en això entrem en un altre tema espinós, com és la qüestió de noms que ja deia Joan Fuster fa molt de temps. La qüestió de noms al País Valencià afecta pràcticament tot. Últimament hem tingut una qüestió de noms molt interessant, amb la senyora vicepresidenta reivindicant l'accent agut de la O del seu nom, no? Cosa que està en tot el seu dret, però fixeu-vos fins a quin punt les qüestions de noms ens pertoquen. Per començar amb una qüestió de noms, una curiositat simplement. Fixeu-vos en les successives dècades, mireu la uniformitat dels noms, que s'entén molt bé. Fixeu-vos que en la dècada dels 40 entre José i Antonio fan una majoria, no? Imagina que en homenatge a algun polític que ara mateix té homònims funcionant. Però fixeu-vos com en part del País Valencià almenys el Vicent, en la forma castellanitzada Vicente, se manté de manera estable. És a dir, que els valencians continuen tenint com a referents Sant Vicent, quan els referents dels altres solen unificar-se molt entorn a altres noms, per descomptat noms religiosos, perquè estem parlant d'eixes dècades. Només una curiositat que potser mostra aquesta línia, diguem, subjacent d'expressió del valencianisme, que és una costat. Els noms del país, clar. Els noms del país, això ha sigut un tema molt important. El primer que diria és quan
quan començava en l'anomenada transició, després d'aquella manifestació que he esmentat i quan el nom de País Valencià retronava, mai millor dit, pels carrers, els valencianistes, és a dir, els catalanistes, que tampoc teníem cap problema de dir-nos d'aquesta manera, ens vam oposar aferrissadament a la idea de Regne de València, no? I ho vam ridiculitzar molt, i recorde amics meus dient voleu regne? Bé, però el rei jo, i coses així. El que és curiós, que només ho he pensat anys després, és que no tenien cap problema en dir-li el Principat a Catalunya. No? És a dir, al mateix temps que diem vaig al Principat o veig gent del Principat, nosaltres ens oposàvem radicalment a que allò es diguera Regne de València, que és la denominació original del territori, que és, Catalunya rep el nom dels catalans, però el País Valencià o el Regne de València no rep el nom dels valencians, perquè no hi havia valencians abans que arribara Jaume I, és al revés, els valencians rebem el nom del nom Regne de València, no? I en canvi ens vam oposar molt. Això no és el pitjor. Fixeu-vos que el nom País Valencià no tenia tants contraris, perquè això és les províncies, no és un muntatge. Això és portada de les províncies del, no sé, suposo que seria el 77 o una cosa així. Hoy dia del País Valencià, cap problema. Bé, sobre el nom de comunitat podríem dir moltes coses, però jo crec que tot queda molt clar si ens tractem d'imaginar un estadi com ixe, per exemple, cridant Comunitat Valenciana. Imagineu-ho, per favor. Com se coreja això? Comunitat Valenciana, així? Se coreja això? Això no va ni cara a l'aire, no? Per tant, és un no-nom que és perfectament d'acord amb la idea de no país que ens van encolomar buscant aquest no-nom. Amb aquest nom és impossible construir un país, això està clar. Les comunitats són de regants o d'adoradores del Nostre Senyor o de veïns o comunitats lingüístiques. Un país no es pot dir comunitat. Després, clar, tenim problemes de noms per tots els costats. Ells, que es reflecteix així, recentment s'ha aprovat, el titular era molt curiós, no? Perquè l'Ajuntament de València aprova la valencianització del nom de València. Jo intentaba imaginarme, por ejemplo, el Ayuntamiento de Salamanca aprueba la castellanización del topónimo Salamanca y no veia com això es podria menjar, però ja veieu que ha estat així. No sense discussions sobre si l'accent ha de ser obert o tancat. No ens perdem. Bé, el pitjor de tot això és que el tema del regne, que és un nom perfectament digne, que podria haver servit de consens, si haguérem estat prou intel·ligents com per a agafar-lo i apropiar-nos-el, que crec que és un dels errors que hem comès sistemàticament al País Valencià, que és no apropiar-nos les coses, no? Per una espècie de puresa o superioritat moral, no sé. Fixeu-vos, se l'han apropiat els que ni tan sols això ho diuen en valencià. Fixeu-vos que està tot escrit en castellà i després diuen visca los regnes, són valencians mai catalans, però fins i tot el text està en castellà. És eixos els que hem deixat que s'apropiaren d'aquell terme com de la senyera, permetent que se mantinguera tota classe de polèmica. Països catalans. Bé, ja ho he dit al principi, jo crec que, per això l'he posat, crec que és Maragall, segur que si algú m'ho pot confirmar o corregir, qui va dir en algun moment que mala pàtria si no té un nom i és femení singular. És Maragall qui diu això? Bé, el cas, igual com passa amb Comunitat Valenciana, com a nom d'un territori unificat, Països Catalans no és una gran cosa, que direm. Jo he estat molt aficionat al nom i ho soc, però no té una gran potència expressiva com la té, per exemple, Catalunya, o Aragó, o Espanya. Són noms que sonen perfectament i que pareix que delimiten una cosa. Hem de reconèixer que Països Catalans és un nom més bé dèbil, que fa referència a una pluralitat, probablement fa correcta referència a una pluralitat, únicament que per entendre-ho com una realitat estatal o nacional és un nom de difícil
encaix. I la bandera. Clar, la bandera ens ha portat a discussions múltiples i que si la del blau és la de la ciutat de València, etc. Bé, la bandera, jo he de confessar que no soc molt de banderes, ni tan sols de les meues, no? Però entenc que les banderes i els símbols tenen un poder important. La bandera passen unes quantes coses, és que en la transició la senyera de les 4 barres va quedar com a bandera oficial de la comunitat autònoma catalana, cosa que ha obligat a altres canvis, no? Per exemple, ve Aragó, no sé si això funciona. Aragó col·loca un escut, a les Balears s'inventen el morat aquest que a vegades va així i a vegades va com a una franja, no? I no passa res, totes tenen barres. I al País Valencià es popularitza la senyera coronada, que efectivament és la senyera de la ciutat de València, que passa a ser bandera de tot el territori, com si això fos una cosa molt estranya, que la bandera d'una part passarà a ser-ho de tot. Hi ha hagut altres propostes, com la del Consell Preautonòmic, que és la que teniu a la vostra dreta, que era la senyera de les 4 barres amb l'escut enmig, o fins i tot un remix com l'anterior, però finalment la que ha quedat és aquesta. Podem seguir barallant-nos eternament per això. Crec que està molt clar a qui beneficia que continuem barallant-nos per les banderes, no? Jo em quedaria dues coses. Una és, per exemple, fixeu-vos, he agafat això com a exemple. La bandera oficial de la comunitat autònoma balear té el morat i el castell, però després federacions com aquesta o la d'escacs utilitzen el fons de les 4 barres, no? Que és una cosa una solució prou natural, diguem. Tens una bandera oficial i després uses una simbologia que tothom identifica. I em quedaria amb un comentari que va fer el Quim Pujal, que va ser en un d'aquells partits València-Barça que van ser especialment tormentosos i que el València, tot i jugar a casa, va jugar amb l'equipació de la senyera amb el blau, i no recordo si va ser en el programa o parlant després amb ell, no sé, algú feia èmfasi en el blau i el Quim va dir atenció que aquesta camiseta sobretot té barres, 4 barres. Per bé que tinga blau, sobretot té barres. Respecte a la bandera, de nou han aconseguit que ens centrarem més en la part que polemitza que en la part que unifica. El que és evident, crec que seria evident per a qualsevol observador internacional naïf que no coneguera la història, és que tu fas una ullada a totes aquestes banderes i tens clar que aquestes banderes són d'alguna cosa que és el mateix, no? Que d'alguna manera és el mateix i que marca distincions diverses, però que hi ha una comunalitat evident en la bandera que ve donada precisament per les barres. Per això hi he posat així aquí. Llengua. Bé, òbviament podríem parlar hores de la llengua i parlarem també del nom, però a mi el que m'agradaria destacar és que quan es parla de llengua i del País Valencià i quan es mira des d'ací particularment, la submissió ho tapa tot. Un poc abans amb l'anècdota que he explicat crec que ha quedat clar, però voldria mostrar unes diapositives que he mostrat moltes vegades en altres contextos, potser alguns ja la sabeu. Descontextualitzem-nos un moment i posem-nos en un país hipotètic que es diu la República Veridiana. Com en molts altres països no hi ha una sola llengua, sinó que n'hi ha dos. Una que és el veridià, que com el seu nom indica és l'autòctona, i una altra que és el cramoví, que és producte d'una ocupació de 300 anys, diguem, que ha caducat ja, no existeix, ja no hi ha exèrcit cramoví ocupant la República Veridiana. La República Veridiana, per simplificar, té només 4 habitants i per tant n'hi ha 3 que tenen el veridià com a llengua pròpia i un que té el cramoví com a llengua pròpia. Per tant, 75%, 25%, claríssim, no? Però seria igual amb 4 milions o amb 40 milions, proporcions iguals. El que passa és que els veridianoparlants apliquen allò que anomenen norma de convergència al cramoví, a voltes també li diuen bona educació, i vol dir que quan parlen amb un cramovino parlant passen a parlar en cramoví, no?
Per tant, us convido a calcular així ràpidament quantes de les 11 converses possibles de la República Veridiana es produeixen en Veridià i quantes en Cramoví. Per a no complicar-vos. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7 es produeixen en Cramoví i només 4 en Veridià. Tot i ser 75%. Què vull dir amb això? Que en realitat els percentatges, les mesures de coneixement de la llengua que fem, etc., tenen una importància només relativa si l'ús és aquest. O sigui, és igual, podria ser que el 100% dels habitants de la República Veridiana o del País Valencià saberen parlar veridià o valencià. Si cada vegada que ho parla cramoví o castellà els altres canvien, això no té efecte. La pregunta és, si anàreu com a turistes a la República Veridiana i anàreu pel carrer i assistireu fins i tot a l'Assemblea General de la República Veridiana, en què se reuneixen els 4 habitants i parlen, quan tornareu a casa, quina llengua diríeu que parlen a la República Veridiana? Jo crec que tots diríem que allà parlen cramoví, perquè hauríem sentit moltes més converses en cramoví i com més gent involucrada n'hi haguera, més hauríem sentit el cramoví. Per tant, bàsicament, doncs és un poc la mirada que molta gent d'ací ha tingut en anar allà, sobretot si han baixat parlant en cramoví, no? I amb la seva presència també han contribuït a cramovinitzar-ho tot, no? Bé, el nom de la llengua, no us he d'explicar per a res totes les polèmiques i tot això. No, en realitat no és cap polèmica. Avui encara veia algú que es feia eco, no sé si és que és una nova sentència del Tribunal Suprem sobre la unitat de la llengua, però n'hi ha 45 sentències de diversos tribunals, incloent-hi el Suprem, sobre l'equivalència de les denominacions valencià i català per a les oposicions, ensenyament, etc. No és una polèmica, tots ho sabem, tampoc és una polèmica de caràcter lingüístic o filològic, és una altra cosa. De nou, ens hem fixat més en la part que menys en convé. Fixeu-vos que al català que es parla al País Valencià sí que li hem donat un nom nostre, des del segle XV li hem dit valencià o llengua valenciana. En canvi, el castellà que es parla al País Valencià des de fa molts segles també no li hem donat cap nom nostre. Ni tan sols existeix una forma específicament valenciana de parlar castellà. Ni cap nom. És a dir, és evident que el fet de dir-li valencià no és en si mateix una negació de la unitat, sinó més bé és tot el contrari. Hauria estat un error, jo crec que aquest error no l'hem comès tant, probablement gràcies a la inèrcia que tenim fins i tot els més catalanistes, que és de dir-li valencià a la llengua que parlem. Jo particularment l'ús que faig és quan estic amb altres catalanoparlants i em referisc a la llengua que parlo jo li dic valencià, quan estic amb gent que no és catalanoparlant li dic català. Si estic parlant amb algú que és anglès o francès o de Toledo o això, doncs em referisc a la meva llengua com català, que és el nom internacional que té. I dins de casa li dic valencià, que és com li dic normalment. Hauria estat un error imperdonable que haguérem fet amb el nom valencià el mateix que hem fet amb el nom Regne de València, que és deixar-ho als que no la usen. Amb la llengua del País Valencià existeix ja un element clar d'identificació de la llengua com un senyal propi. Ja em perdonareu l'ús del terme senyal, que era el que... No, el PP en dient senyes d'identitat. Senyes d'identitat. Això és molt transversal al País Valencià, fins i tot entre els que no la parlen. Una broma típica és el valencià és nostre i com que és nostre podem fer el que vulguem, incloent-hi no parlar-la mai, que és el que feia bàsicament el PP. Existeix aquesta identificació del valencià com a la llengua pròpia dels valencians, fins i tot dels que no la tenen i dels que no tenen cap interès per utilitzar-la, i això és el que ha permès utilitzar la contraposició en català com a una eina de divisió. Que si no ha funcionat més, probablement és perquè hem sigut prou espavilats com per a no abandonar el nom popular que la gent li dona. De nou, com que les anècdotes expliquen bé sovint les coses, la meva dona no és valenciana, és basca i va aprendre el català
abans de vindre a València i per tant de llibre, diguem, no? De llibres, és a dir, que parla un català correcte, amb una fonètica occidental, però que la gent d'allà no identifica com a fonètica autòctona, ja sabeu a què m'estic referint, no? Bé, una cosa que li passa sovint, encara ara, que ja fa 13 anys que viu allà, una cosa que li passa sovint és que una dona del poble li diu: vostè és catalana? No, jo soc... Per què? No, perquè com parla també el valencià, així li ho han dit literalment, diria dotzenes de vegades. Vostè és catalana perquè parla molt bé el valencià. Bé, no ho he fet, però estic convençut que algunes d'aquestes persones que li ho han dit, si tu vas i li fas una enquesta i li preguntes: vostè pensa que el català i el valencià són la mateixa llengua? Moltes te diuen no, el valencià és el valencià i el català és el català. Però quan veuen que una persona parla molt bé el valencià, suposen que és catalana. Per tant, esta espècie de, si voleu, dissonància cognitiva, no? D'assumir una cosa al mateix temps que formalment enuncies una altra completament distinta, crec que representa prou bé la relació de molts valencians amb la llengua. En què el tema onomàstic és més una qüestió purament emocional que un argument raonat. Havia portat això com a resultats curiosos, ho explicaré molt ràpidament. Quan en la Universitat de València fa molts anys es va aprovar una normativa segons la qual tenim classes que són en castellà i classes que són en valencià, a diferència de les universitats catalanes. Quan es va aprovar la normativa, jo recorde que vaig ser molt crític amb això, perquè vaig pensar que això limitava molt la possibilitat de fer classes en valencià. De fet, en aquell moment, potser d'una assignatura, si hi havia 5 grups, n'hi havia un en valencià, no? I la cosa era un poc ridícula. Fixeu-vos, no he volgut abundar en coses, en dades, però n'hi ha i de molt bones. He dut aquest estudi el professor Rafael Castelló i Artur Aparici per donar-lo a l'Espai Baix Valencià, per cert. Podeu trobar tota la informació així. Simplement, si us fixeu, fixeu-vos, podeu fer la comparació, però si us fixeu en les barres de la Universitat de València, en el curs 2011-12 estàvem a vora del 30% i en l'últim curs del que tenim dades estem a vora del 40%. Hi ha un pla d'increment de la docència que pretén arribar al 50% en 4 anys, que s'està complint a bon ritme. A mi m'agradaria saber quin percentatge de classes es fan realment en català en les universitats catalanes. La diferència és, ho poso com a resultat paradoxal perquè a vegades menys és més, i ho dic així perquè jo estava en contra d'això. Després he vist, per exemple, que això permet descarregar molta pressió del docent, és a dir, no depèn d'ell fer la classe en català i per tant no és ell qui ha d'estar enfront de les peticions o de les demandes de canvi, i això està donant com a resultat un increment prou estable de les classes. Segur que el grau de compliment no és el 100%, però es va aproximant a això, i és un exemple de com determinades polítiques que podien ser acusades de modestes poden haver tingut un impacte positiu. Podríem fer una anàlisi pareguda respecte a les anomenades línies en valencià que tenim al País Valencià en comparació amb la situació d'immersió lingüística que hi ha a Catalunya. En la pràctica, en els dos, hi ha educació bilingüe, tots ho sabem. En la pràctica hi ha educació bilingüe en els dos casos. En la pràctica, en molts instituts, així a Catalunya, hi ha classes que se fan sistemàticament en castellà, hi ha profes que parlen sistemàticament en castellà. Allà està fet en forma de línies, que és una altra cosa. Personalment no estic a favor del sistema de les línies, però vull dir que estratègies que podem, diguem, descartar d'entrada per poc ambicioses poden funcionar o han estat funcionant al País Valencià. I per últim, o per penúltim pràcticament,
Esta frase jo l'he sentida moltes vegades. La veritat és que sempre m'ha fet un poc de ràbia. El País Valencià serà d'esquerres o no serà? Serà socialista o no serà? Serà tiroriro o no serà? Ecologista, feminista, vegà, el que siga. Bé, la resposta que tinc sempre és doncs no serà, no? Perquè no hi ha cap país en el món que siga d'esquerres o feminista o ecologista, o tots els països són de tot, no? No hi ha cap país que no, és a dir, les actituds polítiques són una cosa que ve molt genèticament determinada, i hi ha dos grans blocs de tendències polítiques, que són els conservadors i els liberals, en el sentit de progressistes, no? Això està molt ben estudiat en totes les societats humanes, i ho trobaríeu en una tribu de l'Amazònia i ho trobaríeu en una societat desenvolupada de l'Europa occidental, ho trobeu. I això és així perquè els dos tipus són necessaris, no? És molt fàcil, és a dir, si resituem-nos en la tribu, que és on el nostre cervell encara està, si una tribu són tots conservadors, a base d'aferrar-se a les tradicions, acaben extingint-se perquè no innoven suficientment i no mantenen el ritme amb els canvis que es produeixen ni que siguin climàtics i ambientals. D'altra banda, si una tribu són tots molt progressistes i tots van sempre per les sendes noves, algunes de les sendes noves condueixen a la cova del lleó, no? I per tant també s'extingiria. És a dir, les tribus i les societats han prosperat perquè hi ha hagut un equilibri entre persones que tendien més bé a conservar coses i persones que tendien a innovar coses. Per tant, això és el que trobarem i el que necessitem trobar en tots els països. I no hi ha cap país que siga una cosa o l'altra. Sí, Corea del Nord és oficialment només d'esquerres. Si aquesta és la crítica, la puc acceptar. I l'Alemanya nazi era també oficialment només de dretes. És evident que per a mi és evident que la proposició el País Valencià serà com jo dic que ha de ser o no serà, és eixorca. Això no pot portar a res. Si el País Valencià, per a ser País Valencià, ha de ser que tots siguem socialistes i feministes i ecologistes, etc., doncs no podem esperar eternament a que això passi, perquè aquesta conversió no existirà. Per tant, seria més bé no serà. I estic acabant ja. Ara mateix tenim Compromís, que ha fet este sorpasso que ha permès el canvi. Compromís és una coalició, com sabeu, on hi ha persones com Mònica Oltra, que prové del Partit Comunista i que ha repetit diverses vegades que ella no és nacionalista, s'entén que no és nacionalista valenciana, no una altra cosa. I persones com Enric Morera i molts altres que tenen una altra procedència ben distinta. Tenim Esquerra Valencianista amb distintes opcions, Esquerra Republicana del País Valencià. He col·locat així Esquerra Unida del País Valencià perquè crec que honestament s'ho mereixen estar així, tot i que sigui un partit que sí que té referent estatal, etc. Tenim també les CUP, segurament m'he deixat altres coses sense voluntat d'excloure ningú. Tenim Esquerra, tenim Compromís, que d'alguna manera també es visualitza com una alternativa d'esquerra. D'altra banda, això és que he dit al revés, però en Compromís una de les persones que es presentava a les primàries era Lluís Planes, que és el propietari de Pollos Planes, que és un empresari. D'entrada, comunistes i empresaris en el mateix partit ja xoca una miqueta de veure-ho, simplement per mostrar la real diversitat que té ara Compromís, que és com un gran contenidor que ha replegat un fet molt característic, crec, de la política espanyola en general, i és que l'eix nacional d'alguna manera xupla l'eix ideològic dreta-esquerra. És a dir, és tan potent l'eix nacional, més Espanya, més País Valencià, més Catalunya, és tan potent que en el nostre cas ha permès aquesta amalgama de Compromís, que és una amalgama curiosa i, com s'evidencia, difícil de sostindre, amb grans tensions internes, perquè hi ha massa diversitat
interna en tots els eixos que puguem imaginar. Per l'altra banda, i ara segurament diré una heretgia, per l'altra banda, l'únic partit que ha fet valencianisme al País Valencià, sabeu quin és? El PP. El PP és l'únic partit que ha fet valencianisme. Ha fet un valencianisme de pena. Que a nosaltres no ens agrada gens el valencianisme que ha fet. Jo diria que el PP és un partit que ha sabut utilitzar intel·ligentment la inèrcia històrica que hi havia. Ha sabut utilitzar tot el mal que ha fet el franquisme al seu favor, totes les inèrcies que ha deixat, i ha sabut utilitzar... Crec que el valencianisme al País Valencià té un clar paral·lelisme amb la diglòssia lingüística que hi ha. És a dir, ha sabut utilitzar el fet que els valencians són diglòssics i que tenim una llengua per a usos comuns i una llengua superior per a l'altre, i han sabut tocar simplement la fibra amb el tema de la llengua al mateix temps que feien espanyolisme clar en tots els altres temes, incloent-hi l'econòmic. Però és l'únic partit que ha fet això i per tant ha permès una certa afiliació de persones que sí que se senten valencianes i que són de dretes i que no han tingut cap altre referent. O sigui, persones molt de dretes, per entendre'ns, els de missa del poble i tot això, els llauradors rics dels pobles de l'Horta, etc., que no votaran a Compromís, no votaran a una candidata comunista, no? Han trobat el seu refugi en el PP, que era l'únic que feia un valencianisme de superfície. Per exemple, jo visc en un poble a 10 quilòmetres nord de València, Massalfassar, 2.000 habitants. Les penúltimes eleccions, la campanya del PSOE, tot en castellà, cartells i tot. La campanya del PP, tot en valencià. Els candidats del PP del poble, valencians, parlen valencià els fills, els duen a l'escola en valencià els fills. Els candidats del PSOE identificats fàcilment com a forasters. De fet, el que es presentava com a cap de llista no era del poble tampoc. I aquest tipus de política basada en les emocions, que en general en tot el món la dreta sol fer millor que l'esquerra, sol tindre més habilitat per a fer això que l'esquerra, és el que hem tingut. I tenim sucursalisme, de tots els colors tenim sucursalisme. I evidentment el PP fa sucursalisme, quin dubte hi ha d'això. El PP és un partit ultraespanyolista. Quan els seus candidats, com va ser el cas de Paco Camps, se'ls en va la boca i van més enllà del que toca, els criden l'atenció des de Gènova, com que tenen moltes coses per a collar-los, doncs els collen i se fan arrere. Tenim tot el sucursalisme en la dreta, però no tenim res a la dreta que puga atraure gent que a l'hora que són de dretes són i se senten valencians. Això no ho tenim. I potser ara també tenim una finestra d'oportunitat única. Ara que el PP està en les hores més baixes que pot conèixer, malgrat això manté crec que un 28% d'expectativa de vot, cosa que sempre em fa pensar en aquella famosa frase de Bertrand Russell, positivista lògic, que diu: l'ésser humà és un animal racional el 10% del seu temps. Doncs més o menys això. Tenim sucursalisme, però no tenim un espectre polític normal, perquè sí que tenim esquerra, però no tenim centre i no tenim dreta valenciana. El centre o part del centre ara està, jo diria, anòmalament ocupat per Compromís, perquè un partit no pot ocupar el centre i l'esquerra al mateix temps. Però a la dreta no hi ha res. Hi ha el PP, que és el que ha sabut fer-se amb aquest valencianisme emocional de moltíssima gent. De fet, va fagocitar Unió Valenciana, que era la que es feia, fixeu-vos en aquell cartell que he posat al principi, es feia amb aquest valencianisme. En Unió Valenciana els líders, que han acabat tots, diguem-ho clar, comprats pel PP, és evident que sabien a què anaven, però hi havia molta gent. Unió Valenciana va arribar a tindre 300 càrrecs públics en el País Valencià en la dècada dels 90.
Allí n'hi havia gent que podria haver estat rescatada per un ambient menys tensat cap a la polèmica. I el cas és que no tenim res a la dreta. Per tant, la meva idea, el meu diagnòstic ara mateix és que necessitem una dreta valenciana. I jo personalment estic disposat a fer moltes coses perquè tinguem una dreta valenciana. Probablement l'únic que no faré serà votar-los. Però a banda d'això, si me demanaren ajuda per a que aparega un partit polític de dretes i valencià, la donaria. I no estic parlant d'un partit de dretes i independentista. A Convergència i Unió li ha costat molts anys arribar a aquest punt de ser un partit de dretes independentista. Estaríem parlant d'un partit de dretes valencià, per tant, amb tot l'espectre des del regionalisme fins al valencianisme més avançat, però que puga captar aquest vot de dretes que hi ha en tot país i que permeta construir una cosa que a mi em sembla que és imprescindible per a tindre un país, que és un espectre polític normal i complet, on totes les persones puguen votar en clau ideològica formacions que defensen el seu país des de la posició ideològica de cadascuna d'elles. I amb això acabé. Moltes gràcies i espero que ara en el debat serà quan ens ho passarem bé de veritat. Gràcies. Refutacions també s'admeten. Si em permet fer unes reflexions. Sembla que hi havia un micro ambulant. Sí, hi havia un micro. Gràcies, em fa bé que s'ha d'important. Gràcies. Jo soc d'aquí, la meva mare és valenciana, de la Marina, viu allà, conec molt bé la realitat valenciana, i vaig molt sovint, soc d'una càpila cristiana, etc. Vull dir que hi ha unes quantes coses que jo crec que s'han de precisar des del meu punt de vista. Els catalans són idiotes respecte al tema del País Valencià. Això és una cosa que m'indigna com a mig valencià que et sento i que tot això. Desconeixem molt la realitat. La principal diferència per mi és una diferència sociològica. Al País Valencià hi ha un carlisme sociològic. Quantes vegades m'han dit a mi, diu, tots això que diuen que, per el que deies, que són nacionalistes, són rojos o maricons. M'ho han dit, és el menyspreu per la cultura. Al País Valencià hi ha un menyspreu induït per la cultura que aquí no l'entenem perquè no hi ha una burgesia valenciana. Des del meu punt de vista, és molt difícil que entenguem el País Valencià des de Catalunya per un motiu sociològic, perquè ens entestem a analitzar-los des del punt de vista a la catalana, diguéssim. I és impossible, és impossible. I els valencians, quan venen aquí, els únics valencians realment integrats, jo soc músic, i realment els únics valencians ben integrats són els músics, són uns cracs, tots quan estan aquí, i tenen el lobby musical muntat aquí. Però tota la resta, mestres que fugen, que venen d'allà fugint d'una certa persecució ideològica, això, s'amaguen de ser valencians moltes vegades. Ho crec. No, però això costa molt, i a més costa molt que és fàcil entendre aquí, perquè la gent no els entén. Per la banda de la política, jo només voldria dir també que considero que el País Valencià s'ha de reconèixer que té pasta per desenvolupar-se com a nació. El tema nació valenciana, el valencianisme és un punt de trobada on conflueixen des de Toni Mollà fins a Vicent Flor, fins a Víctor Baeta i tota la gent que era allò, és a dir, és que això és que Víctor Baeta ha pactat amb Esquerra Republicana. Ja veig que ho coneixes el tema. Clar, és que per això que et dic que el valencianisme polític ha de ser un punt de trobada i a partir d'allà sortir una nació valenciana que si de cas seria el fonament dels futurs països catalans. Però no intentar
que aquest jo crec que ha sigut l'error del fusterianisme, insistir massa en els països catalans com si fossin una realitat política preexistent. Ja està, des del meu punt de vista és... Aquesta és la reflexió que volia fer. Sí, bé, com que és una reflexió no em veig obligat a contestar només. Abans l'he citat, jo crec que és un llibre que Mira va escriure el 97 i que ha revisat, no l'ha reescrit, ha revisat només, faig algunes notes ara. Jo l'he rellegit també ara i em sembla que per a entendre la realitat del País Valencià continua sent un llibre molt vàlid, em recomano la lectura també. Quin llibre? La nació dels valencians, de Joan Francesc Mira. Està publicat per Pòrtic, aquesta edició. Sí, i quan estaves parlant m'ha suggerit una cosa, una frase que he sentit moltes vegades atribuïda a Josep Pla, que diu, el més paregut a un espanyol de dretes és un espanyol d'esquerres, no? Doncs Josep Pla el que diu és el més semblant a un home de dretes és un home d'esquerres. No parla d'espanyols, parla d'homes, que és un poc més genèric. Hola, bona tarda. Em dic Carme Capdell Montesinos, soc actriu, em vaig casar amb un valencià i els meus avis també eren valencians. Aquí ve un Montesinos, que eren molts. Aleshores fa més de 40 anys que vaig a València, tinc un pis a la Malvarrosa, és una platja que em fa somiar, m'encanta, i he vist com ha anat prosperant tot i veient. Aleshores, clar, quin és el meu sentiment? El meu sentiment és que el més important és la cultura. Aleshores, si hi ha una cultura base, aquesta mena de competències, que si nosaltres farem servir el pronom feble i vosaltres com és que heu dit que no el feble? Com és? Unes tonterietes amb el català a l'hora de la fonètica, la sintaxis. Ja començant per gent, per filòlegs, per gent important, per gent universitària. Això no es podria igualar sense que ningú es pensi que els volem absorbir i que ens sentim superiors a ells i totes aquestes coses. Aquí jo no m'he sentit mai. És que jo vaig a València i si parlo català, amb la fonètica catalana, em parlen en castellà, d'entrada. Les senyores així, una mica de la xacula, en castellà. Els hi fa ràbia perquè una catalana, doncs el català, ells és com si no l'entenguessin. Això m'ho he trobat molt sovint, a un nivell, diguéssim, de la mitja per amunt, no gent ni molt amunt ni molt avall. Els de molt amunt no els conec, només els veig que els hi passen coses i que s'ho passen molt bé. Però els de la meva línia, suposem, el mateix estatus que tinc a Barcelona, tenen com una cosa estranya amb el català, com uns euros estranys, i com si nosaltres anéssim allà a presumir de res. Nosaltres no anem a presumir de res. Jo crec que hi hauria d'haver, no sé, una unió i pensar en la cultura. Què vol dir? No anar en contra de res. Cada 8 quilòmetres canvia la fonètica. No la de València, la de Catalunya. A Vilafranca tenen una E diferent a la de Vilanova, jo soc de Vilanova, i els de Sitges també no sé què fan amb la E, i moltes coses. És igual, que cada un parli la seva fonètica, que cada un conservi les seves frases fetes, però a l'hora de l'escriptura, a l'hora de la filologia, pensem en una llengua. L'error, penso jo, és dir-li català, perquè així no diríem valencià ni diríem català. La llengua seria llengua no sé què, que no haurien inventat un de nom que seria el mateix. Què parlen els valencians, els catalans i els mallorquins? Doncs mira, ara un exemple, llengua d'or. Bacavés era, no? La proposta no era Bacavés? Què? Bacavés no era una proposta que era feta com va de balear, ca de català i ves de... Al Castelló hi va haver polèmiques quan es va començar a fer la reforma del català i alguns volien dir llengua d'or, però van dir que no, que hi era una altra variant. Hi va haver molta baralla per això, perquè ja sabien el que els vindria. Ara dic català, doncs no. Ara valencià, català, mallorquí, la base és la mateixa. Doncs ja està. Hi ha d'haver un estàndard a tot arreu. A mi em fan riure perquè a Hispanoamèrica, que diuen espanyol, no s'entenen entre ells. Jo faig coses en cinema amb estudiants que fan màsters de cine i venen de Puerto Rico
de Venezuela, de Colòmbia, cada un país diferent. Doncs entre ells, quan s'enfaden i es discuteixen no s'entenen. Ara l'estàndard sí que ho tenen de la universitat i s'entenen, però quan parlen a ells no s'entenen, i la feina que hi ha per entendre's, en castellà en aquest cas. Res més, només això, que m'agradaria molt que la cultura anés pujant, que ens sentíssim tots germans perquè ho som, o fossin germans, o el que sigui, i que no hi hagués aquesta por i aquest complex de que nosaltres ens sentim superiors i aquells se senten inferiors. Què va? Això s'ha de matar. La gent culta d'estimar la cultura. No ens allarguem molt perquè hi ha el partit de futbol. Darrere. Algú més? Alguna pregunta? Endavant. Així davant. Aquí davant. Aquí davant. Sí, merci. És la meva primera visita que vaig a la Casa de València. M'agrada molt l'ambient i espero vindre en més ocasions. Visc a Catalunya ja fa 11 anys i estime Catalunya. Porto 15 cognoms catalans. L'altre és Tudela. Soc socarrat. M'agrada la xerrada, llevant de l'últim punt de la política, és un altre molt clarament, els interessos. Però del que han començat no m'estinc en el pensament de l'amic Márquez, Vicent Márquez. País perplex. País perplex. I era així. Perquè nosaltres diguem que Valencià és el de Sanjurgencio, o de Torremanzanas, o de Tírig, però no li digues la de Torremanzanas, que no dirà que és valencià. Tinc fills batlles d'alcaldes en València, tinc l'ensenyança, i clar, els nostres comentaris són molt interessants. Participen la veu quasi tots els dies. Avui era molt bo, l'articles que havia. I veig que estem en València en una transició. L'altre dia jo amb els meus amics parlant, cada vegada ens reunim uns quants de la nostra edat, una edat en la qual sí que estem molt perplex, tots aquells que van néixer la generació de 40-50, increïble. Perdoni, podria fer una pregunta? Sí. No, ho dic perquè per no allargar-se molt cada intervenció. Faci una pregunta o una qüestió? La pregunta és, no creu el senyor Suait que estem en una autèntica transició? Dir a València pebre i Bajoc és una cosa, però dir-ho en Alcoi és una altra cosa, no és el mateix. Jo tenia uns amics que parlaven sobre que s'havia trencat la cadera, dic almenys no es diu cadera, és valencià. Oh, ja està el català. Mira, agafa la botella i posa cervesa. Escolta, no és botella, és ampolla. Oh, i ara què me dius? Que fa mal aquí? On te fa mal? Me fa mal la moñica. A veure, la moñica? Això què és la moñica? Llavors, si me dius això, la pregunta és: no creus que estem en València en una autèntica transició i que encara algo millor? A veure, jo de qüestions filològiques no puc respondre perquè no soc filòleg, així a la sala hi ha gent molt més competent que jo per respondre tot això, de qüestions dialectals, etc. I de transició diria que clarament sí, i aprofitaria per replegar un poc el tema dels països catalans. Efectivament, segurament la millor manera de fer països catalans no és cridar països catalans pels carrers de València. Ara sí que jo sí crec que hi ha una transició oberta, una finestra d'oportunitat per modificar les relacions entre Catalunya i el País Valencià, i crec que hi ha indicadors molt clars d'això. Si agafareu els titulars de fa d'uns mesos a esta part, o per exemple una entrevista en el Temps al president de la patronal valenciana de la petita i mitjana empresa, que són gent que deu haver subvencionat el PP generosament, i este home deia que en aquella entrevista deia literalment que estava fart d'ofrenar glòries a Espanya.
i insinuava que potser Espanya no era un bon negoci. I sobretot li van dir a l'anterior president de la Generalitat, Alberto Fabra, li va dir públicament que no era un bon negoci insultar als clients, no? Que Catalunya era el millor client, d'altra banda també és el millor proveïdor del País Valencià, i que no era un bon negoci insultar als clients i que l'anticatalanisme havia estat un mal negoci. I aquesta és l'autèntica finestra que s'obri. Aquestes persones no parlen des d'un punt de vista ideològic i no estan fent pàtria o fent països catalans, estan fent calés, que és el que han de fer els empresaris. I la finestra i la transició ve del fet que hi ha un teixit comercial molt dens i molt intens entre Catalunya i el País Valencià. Hi ha un gran intercanvi de béns i per tant de diners, que això s'ha sobreposat fins i tot a fortes inversions per a produir la desunió, i que ara que diguem en el govern valencià no hi ha un govern obertament hostil, s'obre la possibilitat que això siga la base d'un canvi real de les relacions. I aquest canvi és el que millor pot propiciar un canvi de la percepció. O sigui, que des d'ací se deixa de percebre el País Valencià com el germà pobre o el fill o això, si és que això passa, i des d'allà se modifica la percepció de Catalunya, depèn en gran part del manteniment d'aquests fluxos comercials. Més cridaner encara que això del José Vicente González, que és el president, és Boluda. Boluda, el president té una naviera, no? I és el president de la gran patronal valenciana i va ser president del Real Madrid, efectivament. Doncs Boluda ja potser fa un any ja, també en titulars en les províncies o Levante, va dir hem de fer com els catalans. Hem de fer com els catalans, referint-se a que havíem de defensar la nostra balança fiscal, de millorar la nostra balança fiscal. En el mateix titular va dir, i el que fica els diners a la caixa que el tanquen a la presó. Això va ser abans d'obrir-se els procediments contra Camps i tot això, que també va ser una cosa premonitòria. Per què dic això? Perquè estem veient, quan tu parles de transició, estem veient canvis en persones que són poc suspectes de canviar per motius ideològics o de patriotisme. Boluda per a res és un patriota valencià, ni per a res té un interès en la cultura valenciana ni res, però és un empresari valencià que té el seu negoci a València i que veu com podria guanyar més diners. Jo crec que aquesta és l'autèntica finestra d'oportunitat que hi ha i cal saber-la aprofitar amb intel·ligència i no cometre errors antics, diguem, no repetir errors antics. Una pregunta? Sí, simplement dir que en l'edat mitjana, per exemple, l'Ajuntament de Xàtiva són 35 anys. Això vol dir alguna cosa. Algú més vol preguntar alguna cosa? Una pregunta. Sigueu breus, sisplau. Sí. Una curiositat que tinc. I veus algun paral·lelisme entre Ximo Puig i Pasqual Maragall? Maragall no duia perruquí, no? No. Home, a veure, és una pregunta complicada. Segurament, sí, tens raó. Segurament Ximo Puig és una de les persones més defensables dins del PSOE valencià, cosa que no sé si és dir molt. Bé, doncs, moltes gràcies.